Potser ja no té sentit dir que és ma casa. Fa molts anys que vaig abandonar aquesta llar amb la promesa de no tornar-hi. Per a mi hauria de ser només una casa aliena, una més d'aquest barri reclòs en el passat. Però a mesura que camine carrer amunt i m'acoste al número 48, note com se m'accelera el cor i com se m'arremolinen dins del cap els records d'una infantesa que queda ja tan lluny, en un remolí que mescla veus, imatges, sons, aromes. Al carrer no hi ha una ànima. He fet bé de venir-hi a aquesta hora de la vesprada. No vull parlar amb cap veí, si és que encara n'hi queda algun que em recorde, després de tant de temps. No vull donar explicacions que ningú no entendria. Per què me'n vaig anar? Per què no hi he tornat mai, ni tan sols quan va morir mon pare? Només la mort de la mare ha estat capaç de trencar la meua resistència i d'arrossegar-me una altra vegada fins a aquesta vila, on havia jurat no tornar mai, aquest lloc que considere tan aliè com aquella comala perduda entre la polseguera. Pare davant la porta. Caldria tornar-la a pintar perquè recuperara el color blanc que tingué algun dia. Es nota molt que aquí ja no hi viu ningú. La meva germana m'ha assegurat que hi ve de tant en tant per obrir les finestres i assolellar la casa, per deixar que l'aire córrega pels passadissos i les habitacions i se n'emporte l'amargor. Fa bé, a pensar que es tracta de moviments inútils, d'intents vans de detenir l'afany destructor del temps.